Dia gran per al Col·legi El Campés. Este dimarts s'ha inaugurat el tercer centre educatiu de la Pobla. Un acte per al qual es comptava amb la presència del president de la Generalitat, Francisco Camps, i el conseller d'Educació, Alejandro Font de Mora. Tots dos eren rebuts per l'alcaldessa de la Pobla, el director del col·legi i alcaldes i representants d'altres municipis. També per a aquelles persones que han treballat per fer este centre. Després, moment de descobrir la placa amb la qual es guarda record d'esta inauguració. A l'interior del centre, molts veïns i també el Consell Escolar convidats a participar d'este acte. I des d'ací, moment per visitar les instal·lacions en un dia de classe per als xiquets, però que amb motiu d'esta visita s'ha fet un poc especial per ensenyar tot allò que hi ha al centre. Esta és la classe dels més menuts. Estan aprenent les lletres. Després, visita al pati on els xiquets estan amb els seus professors i on es destaquen les vistes de les quals disposa el col·legi. Tornada a les aules i així en esta estan fent un taller de cuina, un espai per aprendre a menjar sa. Després, l'aula de música, totalment equipada i que esperava esta visita per poder dedicar-los una cançó. I a continuació, l'aula d'informàtica, una aula amb ordinadors per a tots els alumnes i amb connexió a internet que està també present a totes les aules del centre. I esta altra és l'aula d'anglès. Així aprenen amb una de les noves incorporacions que s'estan introduint als centres. És la pissarra digital. I per últim, la visita al gimnàs per fer-se esta fotografia. És la del número 400. I és que des de la Generalitat han volgut destacar que estos són els centres que s'han inaugurat al llarg dels últims 7 anys i mig. Amb esta fotografia acabava la visita al centre i era moment dels parlaments. L'alcaldessa de la Pobla va ser la primera en prendre la paraula. Destacava la prioritat que tenia este centre per al municipi. Contellers posava de relleu l'esforç inversor de la Generalitat en educació. Jo vull voler que les primeres paraules sigueren de felicitació al govern valencià, al president Camps, al conseller d'Educació per els 400 centres que avui commemorem en esta inauguració. Una gestió que és una realitat i este col·legi és una realitat d'aquest número 400 que posa una instal·lació magnífica en un poble magnífic. Per supost, què vaig a dir jo? En la Pobla necessitàvem este centre, un centre que encara no està ocupat al 100%, tenim els més xicotets, però en breve redistribuirem a més gent i estarà ple i estarà optimitzat els recursos que estan així. L'alcaldessa destacava que este és un centre fet en un temps molt curt per un centre de qualitat i que ara el paper el tenen els professors. Una construcció molt ràpida però feta de qualitat. Lo que se mereixen, ni més ni menys que lo que se mereixen tots els xiquets que van a dependre així. A partir d'ara, ja el camí li queda a Xavi, a tot l'equip de professorat, d'educar al futur de la Pobla de Vallbona i al futur de la comunitat valenciana. Estos xiquets van a disfrutar d'una instal·lació magnífica que potser altres, en altres èpoques, personalment jo, per exemple, no hem pogut disfrutar, tenim un altre tipus de col·legis, ara n'hi ha mitjos, ordenadors, música, tot per a que els nostres xiquets estiguen preparats per a eixir al món del treball, estiguen preparats per a tindre una vida completa, una vida professional, una vida social. I el director del centre, Xavi Pérez, prenia la paraula per destacar la qualitat del centre educatiu que dirigeix. Un centre del qual posava de relleu tot el seu equipament. Per fi disposem de les instal·lacions definitives d'aquest centre i això no beneficia sols als nostres alumnes, sinó a tot el poble, perquè fa que es descongestionen les altres escoles. A més, comptem amb les últimes millores i innovacions en educació. Aula de música, que heu vist, d'anglès, l'aula taller, biblioteca, gimnàs, hort escolar, trinquet, recursos TIC amb l'aula d'informàtica, ordinadors amb accés a internet en totes les aules, la pissarra digital. Totes aquestes eines ens van ajudar i ens van facilitar als mestres la tasca educativa que així portem a terme. I torn per al president de la Generalitat. Francisco Camps destacava que este és el centre número 400 que inaugura des que ocupa el càrrec.
una aposta per l'educació a la qual va voler posar xifres. Avui és un dia molt important per a la Pobla i per a la Comunitat Valenciana perquè cada vegada que se fica en marxa un col·legi o un institut és un dia molt important. Estem en el Col·legi Institut 400 des que soc president de la Generalitat. Ha sigut i és un esforç molt gran per part del pressupost de la Generalitat, per part dels diners dels valencians, per a fer possible que aquest equipament siga una realitat a lo llarg i ample de tot el nostre territori. És molt important. 1 de cada 3 euros es destinen a educació cada any. Perquè l'educació és, com dia abans, la igualtat d'oportunitats, és la cohesió social i és la preparació i la formació dels nostres jóvens per a que el dia de demà tinguem la millor societat possible. Una aposta per l'educació que Camps manifestava que era possible gràcies a l'esforç que està fent a través de la gestió autonòmica. Amb aquesta inauguració, la Pobla compta ja amb un nou centre educatiu públic, un centre que a més ha tingut una significació especial al tractar-se del número 400.